I aquí estem amb el pas 2, les arestes. La segona línia. Hem d'anar a buscar aquestes quatre peces que estan a les arestes per construir aquesta segona línia. Aquestes peces tenen dos colors i són el vermell i verd, el verd i el taronja i el blau i vermell. Hem de buscar aquests dos colors a la part superior. Tenim la cara blanca a sota i hem de buscar a la part de dalt alguna aresta, bàsicament que no tingui groc i que per tant serà una aresta que combina dos colors d'aquestes cares laterals, com seria aquesta que tenim a davant. Això és la cara taronja blava. El primer que hem de fer amb aquesta cara taronja blava és portar-la en el seu taronja. Un cop la tenim posada en el taronja, hem d'anar a buscar el costat blau i hem de mirar si està el blau a l'esquerra o a la dreta. En aquest cas el tenim al costat dret, és a dir, aquesta peça exactament aniria aquí i tindríem aquesta línia feta. Problema, que si ho fem així hem destrossat la cara blanca. Per tant, tenim clar que aquesta peça ha de girar cap a aquest costat per anar-la a fer bé i el moviment és, com que va a la dreta, l'apartem a l'esquerra, girant la part superior. I treballarem aquesta aresta, que és l'aresta on havíem d'anar a posar la peça blava i taronja al seu lloc. I els moviments que farem són els següents. Giro agulles de rellotge la part dreta, giro la part superior, agulles de rellotge, desfaig, altre cop la part dreta i desfaig la part superior. Com que estem treballant en aquesta aresta, hem de fer el mateix que hem fet en aquest costat que en aquest, i tindrem les dues cares de l'aresta treballades. I ara anem a treballar aquest costat per fer els mateixos moviments. Girem a la part superior i al procés invers tornem. Amb aquests moviments hem aconseguit aquella peça taronja que estava aquí dalt, transportar-la aquí baix, mantenint la base. I ara ja tenim posada aquesta taronja i blava a lloc. Això ho hem d'anar fent per totes les peces. Tornem a la part de dalt i busquem peces que estan a l'aresta i que no tenen groc. Per tant, aquestes dos no ens serviria, qualsevol d'aquestes dos sí. Anem a fer aquesta taronja, que ja la tenim posada recta en el costat taronja, i el que hem de fer ara és buscar on tenim el color verd. Mirem els dos costats, en un hi ha el blau i l'altre el verd, per tant aquesta peça aniria just aquí, el mateix procés que abans. Aquesta aresta al seu lloc és aquí, el que passa que si girem això i prou, destrossem la cara blanca, ens tornem a posar el cub mirant amb la cara que estem treballant cap a nosaltres i voldríem que anés aquí, per tant això gira cap a l'esquerra i aquest és l'exemple contrari. Girem el cub, la part de dalt, apartant la peça en direcció contrària a la que hem girat, i ara l'aresta a treballar és aquesta. Per tant, treballarem aquesta línia i aquesta línia amb el mateix format que abans, però començant al revés, perquè comencem per l'esquerra. 1, 2, 3, 4, i anem a treballar la següent aresta. 1, 2, 3, 4. I així la peça de color taronja i verd ja ha anat a lloc. Tornem a la part de dalt a buscar una peça que ens convingui, que no tingui groc. En aquest cas ja només ens queda aquesta, que és la verda-vermella. Com que tenim el vermell aquí, la girem fins
trobar el costat vermell. Com que és vermella i verda, busquem costat i costat. El verd està aquí. Girem. La peça aniria així. Si ho fem així, ens carreguem el costat blanc. Ho situem a davant. Aquí aniria bé. Per tant, és cap a la dreta que va bé. L'apartem cap a l'esquerra. L'aresta que treballem és aquesta, començant per aquesta cara i seguim per aquesta. 4 moviments, 1, 2, 3, 4. Canviem. 1, 2, 3 i 4. I ja tenim la cantonada posada. I anem a buscar l'última, que la tenim posada aquí, però malament. Aquesta peça, per apartar-la a la part de dalt, farem el moviment com si anéssim a col·locar aquesta aquí. I el que fem per anar a col·locar aquesta aquí és apartar-la cap al costat esquerre. Fem aquest moviment sobre els eixos i girem 1, 2, 3, 4. Ja hem col·locat la peça que teníem a dalt aquí, per tant, a dalt haurà aparegut en algun lloc la que volíem. La situem al costat blau, busquem on està el vermell, que està aquí, girem el vermell cap a la dreta. Com que la dreta ens molesta, l'apartem cap a l'esquerra, treballarem aquest eix, i 1, 2, 3, 4, i 1, 2, 3, 4. I amb això tenim tota la segona línia feta, primera línia feta i cara blanca feta. Ens queda només la part de dalt.